Molt bones. Benvingut, benvinguda a l'11è i últim capítol ja de la reproducció humana, que ho veiem, aquí en aquest canal, el teu preferit, el de Jo t'ho explico. Has estat en tots els capítols anteriors en què parlàvem de la reproducció, sí? Doncs fantàstic, perquè en aquest, si estàs molt atent o atenta, podràs participar en un sorteig. No, no faig sortejos. Si et sembla ja em faig petit i comencem. Com sempre, de la mà de l'Expliquem, del Science Beats, una gran editorial. Anem a l'última part. El part, molt bé. Mireu, el part... sí, aquest acudit era molt dolent, però bé. El part és un procés que passa, doncs ja ho vam veure, unes 40 setmanes després de que comenci l'embaràs. Molt bé. Han de ser 40? No necessàriament. Ja sabem que les dones, especialment si és el seu primer fill, això pot variar, El que sí sabem és que el màxim serà de 42 setmanes, no més de 42. Perquè quan arribi la 42a setmana, si no ha donat a llum, tindrà hora per anar a l'hospital i li provocaran el part. No es pot allargar més de 42 setmanes. I a mínim? Home, d'alguna manera sí. Quan un nen o nena neix amb entre 25 i 37 setmanes de gestació, és a dir, entre 5 mesos i mig i 8 mesos, doncs es considera prematur. Com ja sabeu o ja podeu suposar, com més s'acosti el número al 25, doncs més complicat és que al nen li vagin bé les coses. De fet, quan un nen no està preparat, generalment el que no tindrà preparat seran els pulmons, que és una de les últimes parts a desenvolupar-se, doncs l'hauran de posar dins d'una incubadora. Allà dins de la incubadora miraran de garantir que tingui una temperatura adequada, una humitat adequada, que tingui oxigen segons com, especialment si els pulmons no estan formats, i que rebi aliment per via intravenosa, un suero. La imatge que genera un bebè prematur en una incubadora doncs no és gaire amable, genera molta compassió, un ésser així tan petitet i pot portar moltes complicacions. També és veritat que gràcies a la incubadora doncs es salven molts nens que antigament morien perquè naixien abans d'hora i no hi havia res a fer i simplement morien. De parts n'hi ha de dos tipus, el vaginal i per cesària. El part que és natural, el de sempre, el de tota la vida, és el vaginal. El part per cesària es fa des del segle XVI, no sempre amb èxit, i des del segle XX, doncs, quasi sempre amb èxit. El part vaginal, de fet, és el que anirem veient, perquè és el que és pròpiament biològic. Aquest part dura entre 6 i 12 hores. Déu-n'hi-do, no? Però ja veurem que no totes les hores aquestes són corresponents a la sortida del nen. El nen o la nena triga un temps a sortir, però no són 6 o 12 hores. Ja veurem en què consisteix. El part per cesària, en principi, es fa quan el part vaginal no és viable o quan pot resultar problemàtic. Per cert, cesària no té res a veure ni amb Juli César ni res per l'estil, és un bulo això. El que sí que hem d'anar amb un cert compte amb el part amb cesària. De fet, la cesària pot ser electiva. Electiva vol dir que la mare tria la cesària i la pot triar per molts motius. Per exemple, per no tenir dolors de part, doncs bé, va a l'hospital, més o menys a la setmana 40, li fan un tall a la part de baix del ventre i li extreuen el nen, llavors bé, tindrà el dolor de l'anestèsia, dels punts que li posaran en l'operació, però no tindrà ni les contraccions ni els dolors de part. A vegades hi ha mares que trien la cesària perquè volen que el nen o nena neixi en un dia concret, perquè jo nací en ese dia i mi hijo que nazca en el mismo, o coses així. Però, a banda d'això, qui decideix, en principi, si es fa cesària o no se'n fa, és el metge. I els metges, en principi, només haurien d'optar per la cesària quan el part vaginal o no és viable, és impossible, o pot ser molt problemàtic perquè el fetus patirà molt. El que passa és que hi ha ginecòlegs
o ginecòlogues que van per la via ràpida. Llavors, per no complicar-se la vida, a la mínima de canvi decideixen fer un tall que els hi resulta molt més fàcil i treure el nadó per cesària. Això s'ha de mirar. Les mares que tenen interès a que el seu nen o nena neixi d'una manera més natural han de mirar a quin hospital van, perquè hi ha hospitals que tenen un índex d'un 20% de cesàries. Això vol dir que un de cada 5 nens el metge acaba fent una cesària. I en canvi hi ha ginecòlegs que tenen un índex d'un 5% o un 4%, o sigui, vol dir que fan molt poques cesàries, i llavors potser són més recomanables. Ara, s'ha de tenir en compte, sobretot si és electiva, que és una intervenció quirúrgica, és una operació. Aquesta operació comporta una anestèsia, i aquesta anestèsia fa, en primer lloc, que la mare no pugui atendre el nadó bé durant setmanes, agafar-lo, portar-lo, tal, perquè s'està recuperant d'una intervenció quirúrgica i té uns punts a la panxa que s'han de tancar aquests punts. I després també tindrà una sèrie de dificultats, especialment les primeres hores per alimentar el nadó. I resulta que les primeres hores són fonamentals perquè el nadó s'enganxi al pit i no calgui donar-li un biberó. Molt bé, anem a veure les 3 fases del part vaginal. Comencem, si us sembla, per la dilatació, que és la primera. La dilatació és la fase més llarga. De fet, d'aquestes 6 o 12 hores que vèiem, doncs seran moltes d'aquestes hores, potser entre 6 i 11 hores, o entre 6 i 10 hores. El que caracteritza aquest moment són les contraccions, es trencarà el sac amniòtic, allò de romper aguas, ja en vam parlar, i que la cèrvix, el coll de l'úter, comença a dilatar-se. Molt bé. Però quan parlem de contraccions, ho tenim ben clar, això? Sabíeu que n'hi ha 4 de contraccions diferents, 4 tipus diferents? Anem a veure'ls. Per cert, abans, les contraccions estan provocades per l'oxitocina. És una hormona que si la mare, per exemple, arriba a la 42a setmana i no ha donat a llum, doncs què farà el ginecòleg? Li injectarà oxitocina i això estimularà que tingui la mare contraccions i aquestes contraccions començaran a dilatar el coll de l'úter i es posarà tot el mecanisme en marxa. Anem a veure els 4 tipus de contraccions. Les primeres són les de Braxton Hicks. Aquestes són molt abans de que neixi el nen o nena, molt abans del part, i són com un entrenament. La mare les pot tenir en qualsevol moment del segon i tercer trimestre sobretot, i de vegades algunes mares quan les tenen, si no les coneixen, s'espanten perquè es pensen «Ui, però si només estic de 7 mesos i tinc contraccions, això és que serà prematur, anem a l'hospital». Espera't. Com es poden identificar aquestes contraccions? Doncs perquè al llarg del temps no s'intensifiquen, ni fan més mal, ni n'hi ha més per minut, no són més freqüents. I de fet són unes contraccions que segons quin canvi de postura facis, o al caminar, o segons quina activitat, es calmen. Si et passa això, que no s'intensifiquen ni es calmen, molt probablement siguin les contraccions de Braxton Hicks. No passa res, ja està. Si no són freqüents, no s'aturen, no hi ha cap problema, no cal ni anar al metge ni res, d'acord? Les contraccions que tots i totes coneixem són les de dilatació. Aquestes són diferents. Aquestes cada cop són més fortes. Cada contracció té més intensitat, és més dolorosa que l'anterior. I a més també cada vegada són més freqüents. Potser al principi entre una i l'altra passen 15 minuts, després passen 12, després... En el moment que el temps entre contraccions sigui de 5 minuts, és el moment idoni perquè la mare es posi en marxa cap a l'hospital. Vol dir que ja comença a estar a punt de donar a llum. Una contracció és com una rampa molt forta, però si ja ens fa una rampa en el bessó ens fa mal, doncs imagineu-vos a l'interior, sí? Molt bé. Per què serveixen? Doncs per dilatar el cèrvix. Recordeu aquest coll de l'úter que el ginecòleg amb els dits introduirà els dits per la vagina i mirarà quants centímetres fa. Quan faci 10 centímetres vol dir que el part és ja. Quan encara només fa 2,5 vol dir que no ha ni començat.
Però n'hi ha més de contraccions. Després d'aquestes, que són les més famoses, hi ha les contraccions del part. S'anomenen apoderaments, és el nom tècnic. Són quan la dona ja està donant a llum. Aquestes duren més o menys una hora, són per expulsar el fetus i ja està. Són molt rítmiques, aquestes no s'acceleren, són doloroses, això sí. I tenen una segona part, que són una mica més lleus, en les que, quan ja ha sortit el fetus, són per expulsar la placenta. Això ho veurem després, d'acord? Aquestes més tranquil·les. Però encara n'hi ha un quart tipus. Un quart tipus són els torsons, que són les contraccions postpart. Aquestes sí són doloroses, no tant, i són molt intermitents, són imprevisibles. Poden passar en qualsevol moment del dia i no tenen per què repetir-se amb una periodicitat. I duran entre 3 i 5 dies. Aquestes serviran per tornar l'úter a la seva mesura originària. Seran contraccions, però per posar cada cosa una mica al seu lloc. Vale? Molt bé, doncs passem a l'expulsió. Déu-n'hi-do quantes coses estem veient, Anem a l'expulsió. Em torno a posar aquí el lloc que m'havia mogut abans. L'expulsió, va. Tornem a tenir contraccions. Són les que hem vist abans, aquelles de dilatació, d'expulsió, sí? En el moment de sortir, primer sortirà el cap, si tot va bé. Què pot passar? El cap és la part més gran i encara que els ossos estan no formats, els del nen, i el cap està com comprimit, a vegades el metge entén que ha de fer una episiotomia. Ve d'epision, que vol dir vulva, i tomos és un tall. És això. Això és la vagina, això són les tisores, també es pot fer amb un bisturí i es pot tallar o bé per aquí, en el perinè, així just, en la línia que separa la vagina amb l'anus, però generalment es fan així, obliquament, i és un tall per fer que la vagina sigui una miqueta més gran i d'aquesta manera facilitar la sortida del nen o nena. Cal evitar-les, les episiotomies, perquè passa el mateix que amb les cesàries. Hi ha ginecòlegs que per fer les coses més ràpides, més fàcils i no complicar-se la vida, opten per fer aquest tall, que després és un tall que en la mare ha de cicatritzar. Si es pot evitar, s'ha d'evitar. Llavors s'ha de mirar el benestar de la mare, no la comoditat del ginecòleg de torn, d'acord? Un cop ha sortit el cap, surt la resta del cos i finalment haurà de sortir també el cordó umbilical. I aquest cordó umbilical és un moment molt bonic, a vegades el pare això ho pot fer, quan han posat dues pinces, al mig es talla, es parteix el cordó umbilical perquè el nen o nena ja respira amb els seus pulmons i no el necessita. Doncs molt bé, continuem perquè amb l'expulsió no s'acaba tot, encara queda una última fase que és el deslliurament. El deslliurament torna a tenir unes contraccions, aquelles que ja vam veure contraccions del part, esporadaments. Doncs continuem perquè amb l'expulsió no s'acaba tot, aquí no acaba el part. Falta una última part que és del part, que és el deslliurament. En el deslliurament, la imatge ja ho diu molt clarament, torna a haver unes contraccions, aquells esporadaments de l'expulsió tenen dues parts, una més intensa d'expulsió del fetus i una menys intensa d'expulsió de què? Doncs de la placenta. No només la placenta, també ha d'acabar de sortir tot el cordó umbilical i el sac amniòtic. El cordó umbilical segurament ja l'han tallat, és a dir, tal vegada la criatura ja estigui en mans d'una infermera o ja estigui, seria l'ideal, al damunt de la mare. Però cal continuar, la mare continua allà i llavors cal treure el cordó umbilical amb tot. És molt important fer-ho bé i garantir que surt tot. Penseu que aquí una part de placenta que es quedés a l'interior doncs és un tros de carn que s'acabaria podrint i generaria una infecció molt greu. Per tant, cal anar en compte que surti tot. Per últim tenim el postpart. Després del part, el postpart. Science Beats ho fa molt bé, ens presenta el postpart en dues fases, una des del punt de vista de la mare i l'altra des del punt de vista del nen, d'acord?
El postpart té un nom tècnic que és puerperi. Puerperi ve del llatí, dues paraules. Puer vol dir nen i parere és un verb que vol dir parir, donar a llum. Quan dura el puerperi? Entre 6 i 8 setmanes, és a dir, entre un mes i mig i 2. Què caracteritza aquest moment? Doncs mira, en primer lloc, l'expulsió dels loquis. Els loquis són el que ja ens diu aquí, teixit placentari, sang i mucositat. A la pràctica, i perquè ens entenguem, és com una regla molt i molt i molt abundant que, per tant, una compresa no serveix per aturar l'expulsió dels loquis. Però això dura només uns dies. Després tindrem els torsons. Els torsons, si recordeu, són aquell quart tipus de contraccions, que són les contraccions postpart, que passen també durant els primers dies i que el que fan és tornar l'úter a la seva posició original. Penseu que la mare, durant bastant temps, tindrà panxa que semblarà embarassada encara que ja hagi donat a llum. I per últim, els nivells hormonals de la mare, les hormones, aquella progesterona i tot això, comencen a tornar cadascuna, a regular-se, a tornar cadascuna al seu lloc. El que no tornarà en principi és el cicle menstrual si resulta que la mare li dona pit al nen. La natura és molt sàvia. Si estàs alimentant un nen, no pots alimentar un altre en el teu interior i, per tant, atura la menstruació perquè ja tens un nen per cuidar. Quan acabis de donar-li teta a aquest nen, si vols, ja pots pensar en tenir un altre fill. El puerperi és l'etapa més complicada de totes. És pitjor que el part. Pitjor. O sigui, moltes dones li tenen por al part, diuen, ui, el dolor del part, no sé què. És veritat, fa molt de mal, Un ginecòleg deia, és que un parto és com cagar un melón. Ja està, més clar, no es pot dir, no? Ja tothom s'ho imagina. Doncs el puerperi encara és pitjor. Diguem que si els nens els compréssim en el Corte Inglés, amb allò de si no queda satisfecho puede devolverlo, 3 de cada 4 dones tornarien al bebè abans d'un mes de naixement, perquè és una etapa molt difícil. Resulta que la mare està cansada, està dèbil. Aquests canvis hormonals que hem vist aquí li generen una depressió postpart i està deprimida, està trista. Hi ha mares que tenen una depressió postpart tan forta que arriben a matar el seu fill. Vull dir, que una mare mati el seu fill, i no perquè estigui malament del cap, és per la depressió postpart. La mare, sobretot, també el pare, s'han de preocupar pel nadó, és una cosa nova, la higiene, la roba. Resulta que el nadó té un ritme ultradià. Què vol dir ultradià i no circadià? El nostre ritme, el teu i el meu, són circadians. És un ritme vital que es modifica cada 24 hores. Que es repeteix cada 24 hores. I en un cicle de 24 hores, doncs més o menys dormim 8, a certes hores tenim gana, però són cicles de 24 hores, d'un dia sencer. Però en canvi, el nen petit té un cicle ultradià, és a dir, de 3 hores. Cada 3 hores el nen menja, fa caca i dorm. I clar, combinar un ritme ultradià amb el nostre ritme circadià de vegades és molt difícil de compaginar, de manera que els pares que acaben de tenir una criatura normalment no dormen o dormen molt poc. A més, potser el nadó té còlics. Els còlics són gasos. El nen o nena té el sistema digestiu que s'està entrenant per primer cop, no ho havia fet mai. Cagarà el meconi, que és la primera caca, que és una caca negra, que és el líquid amniòtic que s'havia anat bevent, doncs això farà una massa negra i la cagarà, serà la seva primera caca, i a partir d'aquí els seus budells, els seus intestins comencen a funcionar per primer cop i per tant estan poc entrenats. De manera que generalment el nen té problemes de digestió. I això fa també que quan un nen acaba de beure llet, ja sigui biberó o pit, si pot ser,
se li hagin de donar uns copets perquè tiri un rot. És molt important aquest rot. És que aquest aire, si va dins, circula dins dels intestins, són gasos, i aquests gasos molesten el nen, li fan mal al nen i el nen no pararà de plorar. Un nen que es passa tot el dia i tota la nit plorant és un dia que complica molt la vida al pare i a la mare. Però a més, potser estan rebent visites de familiars i amics que amb tota la bona intenció del món venen a desitjar el millor per a aquella nova família. I si resulta que amb totes aquestes preocupacions, tota la son, tot el cansament, a més has d'atendre i ser amable amb moltes visites, a vegades aquí el paper del pare és precisament el paper de ser borde i fer fora la gent de casa, més o menys amablement, però fer-los fora, no? El paper del pare de cara a la mare en aquest període és repetir sistemàticament dues paraules. Sí, carinyo, contínuament, tot el que digui, perquè la mare ho està passant malament. Però a més, el nen recent nascut, doncs s'han de fer tot un seguit de tràmits. Inscripció al registre civil, empadronament, que si la targeta sanitària, que si visita el pediatre i tot aquest paperam que cal fer, doncs també és un mal de cap i que complica encara més les coses. El cap del nen, no ho he apuntat aquí, però el cap del nen no està format del tot. Els seus ossos, si recordeu, com que el nen aguanta dins de la mare el màxim possible, doncs resulta que els ossos del crani no estan del tot formats perquè pugui contraure's el crani i sortir la criatura, i els ossos s'expandeixen després i llavors hi ha trossos del cap del nen que no tenen os. Són les anomenades fontanel·les. Doncs aquestes fontanel·les s'han d'anar tancant, el cap del nen és delicat. Bé, tot plegat genera un cansament i un estrès tan grans que complica molt les coses. De cara al nen o de cara a la nena, el postpart implica la cura d'algú que és totalment dependent. Depèn completament de tu. No és com un elefant que al cap de poc de néixer ja camina, o un lleó, o certs animals que quan neixen ja cacen, quasi, o ja s'alimenten per si sols i no necessiten del pare i de la mare. En el cas dels humans, com que nosaltres hauríem d'estar 2 anys com a mínim dins de la panxa de la mare per formar-nos del tot, doncs imagineu-vos, des dels 9 mesos fins als 2 anys, tot el que podem arribar a necessitar, no? Què necessitarà? Necessitarà llet materna, molt més important que la de biberó, O sigui, la de biberó s'ha d'evitar en la mesura del possible, La llet materna és la que aporta tots els nutrients. Serà una preocupació de la mare, també, perquè de vegades hi ha nens que s'enganxen amb facilitat, hi ha nens que no, la mare no sap, ha menjat prou, no ha menjat prou, li ha donat d'un pit i de l'altre, cada quan, això genera molts maldecaps. Però a més, mireu, la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, recomana que la lactància materna sigui exclusiva fins als 6 mesos. Vol dir que el nen o nena no mengi res més que la llet materna fins que compleix 6 mesos, que són 27 setmanes. També recomana donar llet materna, ja amb altres coses, fins als 2 anys de vida. Però alhora, hi ha un altre tema que és el permís de maternitat. Quant temps disposa una mare contractada de no treballar per poder cuidar el seu fill o filla recent nascut? Veiem-ho. Mireu aquesta gràfica. Aquí ens diu quants dies té la mare, quants dies té el pare en cadascun dels països. Anem a veure en alguns per curiositat. Al cas d'Espanya, la mare té 16 setmanes, que són una mica menys de 4 mesos, i el pare ara mateix té més o menys un mes. Es vol ampliar fins als 4 mesos, també. Però ja podem veure que això és insuficient, perquè menys de 4 mesos, si la mare ha d'anar a treballar, com pot passar-se 6 mesos donant-li el pit? Difícil, oi que sí? L'ideal seria aquests, Polònia i Irlanda, a 6 mesos. És el mínim, seria el recomanable. N'hi ha que estan pitjor que a Espanya. Mirem, Alemanya, només 3 mesos. Alemanya, el país motor d'Europa, el més desenvolupat d'Europa, el més potent, descuida molt la maternitat, El pare no té ni un dia. És curiós, Àustria, que el pare té un any i la mare no arriba a 4 mesos. Una mica, no sé per què, Estats Units, líder mundial, 0 dies.
Ja està. Perquè la mare, si vol no treballar, doncs no cobra. I tant temps com pugui aguantar sense cobrar, doncs així s'estarà cuidant de la seva criatura. El pare ja ni en parlem, exactament el mateix, d'acord? Home, són envejables, doncs mira, a Anglaterra la mare té un any. És veritat que el pare té molt poquet, només 2 setmanes, com els pares a Espanya fins fa molt poc, però la mare té tot un any sencer, té 12 mesos. I Suècia, mireu, el pare i la mare, tots dos, disposen de 16 mesos, gairebé un any i mig, que poden no treballar, poden cobrar i poden dedicar-se a cuidar exclusivament el seu fill o la seva filla. Això és un luxe i jo crec que una necessitat. Hauria de ser una de les prioritats de tots els països perquè la infància és l'etapa més important de la vida. Ara, he dit la meva opinió, et pregunto la teva. M'agradaria que escrivissis en els comentaris quant temps creus que hauria de tenir la mare de baixa de maternitat, de permís de maternitat, i quant temps creus que hauria de tenir el pare. Sí? Bé, més coses que hem de tenir en compte. La temperatura. Doncs, per exemple, tapar el cap els primers dies, perquè es refreden pel cap. El nadó recent nascut no és capaç de regular la pròpia temperatura encara. A no ser que rebi calor de la mare. L'ideal és que el nen petit es passi tot el dia enganxat a la mare. Dormi amb la mare, estic enganxat a la mare. Si això es dona, la mare ja li dona el calor, no? Es parla de l'embaràs extern, uns mesos, fins a 9, en què si durant 9 mesos el nadó ha estat a dins, durant 9 mesos està a fora, però enganxat a la mare. De fet, seria molt convenient. I la cicatrització del melic. Aquí tenim el cordó umbilical, les restes del cordó umbilical, amb la pinça que s'hi ha posat. Aquest és un cordó umbilical molt recent, que s'ha d'anar curant. S'hi han d'anar fent cures, anar posant alcohol perquè no s'infecti, i tindrà tot un procés. De fet, el procés és aquest, aquest seria aquest. A poc, conservi o no la pinça, normalment la conserva, es va com assecant, és una pell que s'asseca, al final s'asseca del tot, i al cap de pocs dies, 5, 6, fins a 18 dies, 20 dies, com a molt, això ja molt tardar, un dia li estàs fent la neteja o s'està banyant o simplement li treus el bolquer i te n'adones que això s'ha desprès, s'ha sortit ja, molt bé. Doncs molt bé, em sembla que amb això hem acabat. Em faig gran un moment per dir-vos adeu-siau i gràcies per acompanyar-me en tot aquest procés de la reproducció humana. Espero que disfrutis molt del teu bebè.